vam veure en el passat programa, que anava sobre les espècies de peixos autòctons de l'estany i l'acció en el marc del projecte Estany de recuperar aquestes poblacions de peixos en el qual parlàvem del barb, de la bagra, de la babosa de riu. Són peixos que intervenen d'una forma molt clau en el cicle reproductor d'uns altres animals molt singulars que viuen a l'estany, que son las náiades. Dentro de la crisis de biodiversidad que estamos viviendo, quizá la de los moluscos de agua dulce, a mí particularmente es la que más me toca, pero bueno, son unos de los principales protagonistas de desaparición, sobre todo por el uso que se está dando, por el mal uso que se está dando a las aguas dulces, ¿no? Entonces, bueno, este mal uso lo que está llevando es a una desaparición, en muchos casos extinción total, de muchas de las especies. Quizá hay especies más problemáticas, especies que aguantan un poco más, y dentro de las más problemáticas están las náyades, ¿no? Que son los bivalvos de agua dulce, los que en la península ibérica viven 10 especies. Alguna de ellas ya la podemos dar prácticamente por extinguida, funcionalmente extinguida, porque no se reproducen y que quedan muy pocos ejemplares, no? En concret, aquí a l'estany, en els recs d'entrada i de sortida de l'estany, hi viuen 4 tipus diferents de nàiades. Tenim nàiades que poden arribar fins i tot a els 24 centímetres de longitud, que estan realment en perill de desaparèixer de la zona. Per què estan en perill de desaparèixer aquestes nàiades? Doncs és perquè en el seu cicle reproductor és necessari que les larves que formen part d'aquest cicle, les larves que ells emeten a l'aigua, han de passar un temps enganxats, diguem-ne, parasitant els peixos autòctons. El trabajo que estamos haciendo, el proyecto que a mí me ha traído aquí, es dentro del gran proyecto LIFE que se está llevando a cabo de restauración, el de recuperación de las náyades del lago. Es un laboratorio puntero, es un laboratorio pionero, y de lo que se trata es de, en la época reproductiva, sacar las náyades del lago, una población entre 8 y 10 ejemplares, quizá algunos más, mantenerlos en acuario, esperar a que suelten las larvas. Estas especies se reproducen a través de unas larvas parásitas de peces. Cuando tenemos un buen contingente de larvas, infectamos los peces. No todos los peces pueden ser infectados por la misma náyade, entonces parece que hay una cierta especificidad, aunque sobre todo estamos trabajando dentro de los peces con barbo y con bagre. También la salaria o el pez fraile lo estamos utilizando. Infectamos, entre comillas, los peces, dejamos pasar una temporada, que sabemos cuántos días exactamente son, aunque depende de la temperatura, y lo que obtenemos son unos juveniles que suponen el punto más frágil quizá de todo el ciclo, y nuestro mayor reto, que es engordar estos juveniles que obtenemos hasta tener ejemplares de aproximadamente 1 centímetro, que esperamos que esté entre 1 año y 2 de tiempo, con los que podamos repoblar. Encara la ciència no ha sigut capaç de trobar el kit, que és en el moment de l'engreixament, o de fer créixer aquests juvenils que han caigut del peix fins que tenen una mida d'1 centímetre, de manera que tu puguis agafar aquells individus d'1 centímetre i sembrar-los a l'estany. Estem parlant d'individus de juvenils que fan 200 micres, és a dir, que són molt petits i s'han de mirar amb unes lupes especials, etc. Durant aquesta etapa no se sap ben bé què passa ni com s'alimenten. I llavors la part de laboratori de cria, per això anomenem un laboratori, hi ha una part experimental, hi ha una part de prova per veure com podem alimentar aquests animals per tal d'engreixar-los i ser més efectius a l'hora de fer repoblacions. Les nàiades són uns filtradors increïbles. De fet, clar, els músculs de mar seria el mateix. Són bombes de filtració. Per tant, són bombes de filtració que canvien fins i tot l'estat dels ecosistemes. És a dir, són tan eficients filtrant que poden canviar el que anomenem el cicle dels nutrients. És a dir, nosaltres amb els sistemes aquàtics, si tenim molts de nutrients, tindrem una eutròfia. Bé, doncs el paper que poden jugar les nàiades pot canviar aquest rol entre nutrients i eutròfia. És a dir, realment modifiquen el funcionament dels ecosistemes.
bona qualitat dels ecosistemes naturals el que fa és que nosaltres podem obtenir aquells recursos amb millor qualitat per al servei humà. Què vull dir amb això? Vull dir que les nàiades cada dia estan filtrant litres i litres d'aigua. Com més individus hi hagin, més filtració hi ha d'aquesta aigua. Durant aquest procés de filtració, el que fan és capturar tot de partícules en suspensió, tot d'organismes que viuen en l'aigua, microscòpics, i per tant elles s'alimenten d'aquests organismes. Per tant, d'alguna manera les nàiades el que fan és depurar-nos l'aigua. Doncs un bon estat poblacional de les nàiades, en els recs, en el propi estany, el que estem fent és tenir una aigua de més bona qualitat i que, per tant, a la llarga, ajuden a que l'ecosistema estigui en més bones condicions i que, per tant, la depuració de l'aigua, que ens costa a tots a nosaltres uns diners a la butxaca per tenir aigua de boca, doncs és un servei que també ens estan donant als humans.